Els integrants del col·lectiu Estampa de Barcelona, Marcel Pié i Daniel Pitarch, són els escollits per desenvolupar la primera residència artística del Festival Eufònic 2017. Des de Balada estan treballant en el projecte 5 Rotondes, una sèrie de retrats paisatgístics del Delta, fets a partir de la filmació de diferents rotondes que els permet tenir una visió de 360 graus. Com ho fem això? El que fem és filmar les rotondes, rotoscopiar-les, que és dibuixar sobre la referència d'una pel·lícula convencional, en aquest cas la filmació que hem realitzat de les rotondes, i separar-les per capes. M'associem a cada capa un so, i el que fem és composar a partir d'aquestes capes una sèrie de melodies. La idea és que al final l'usuari o espectador pugui modificar la velocitat o la posició d'aquestes capes i per tant fer les seves pròpies composicions. Intervenir directament sobre el vídeo i generar una sèrie de melodies en relació al paisatge de les rotondes. La següent residència artística serà la del projecte Super Documentation de Vara i Mar. Tres residències més tindran lloc durant l'agost, just per enllaçar amb l'Eufònic, entre el dia 31 i 3 de setembre.